primer de tot agrair a la consellera Dolors Bassa la consellera de Treball, d'Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya que ens acompanyi avui aquí per parlar-nos precisament del contingut de l'objectiu de, del Departament de, sobre les polítiques socials i de treball un sol eix, o sigui com, com s'ha se relacionen aquestes, aquests dos grups de, de polítiques que estan evidentment molt relacionades i, i que parlàvem ara fa un moment és una tasca molt atractiva molt, molt il·lusionant moltes gràcies també a tots els que ens acompanyeu avui i en principi com fem habitualment li passo la paraula a la doctora Cristina Sánchez i a veure què passa eh? Eh, uh, Bona tarda a tothom i bon profit el que a mi més m'agrada de la consellera, el que més m'agrada d'ella és la claretat que té per entendre què és la desigualtat. Perquè sense entendre què és la desigualtat i com es produeix, difícilment es pot canviar coses que no només siguin de maquillatge o d'imatge d'aquest país. Consellera, no em torni a donar la paraula perquè m'enrotllo, no que me la, no me la dongui ningú més i crec que un, una, un gran aplaudiment per la Dolors Bassa, la consellera, la gran consellera que ara tenim. Gràcies, primer de tot. Agrair al Fòrum Social Pere Tarrés que em convidessin. Nosaltres estem aquí i ho he dit clarament, jo crec que amb la independència, i això ho vull dir de bones a primeres, jo crec que el país es mereix molt més de com està ara, que el país ha de desenvolupar les polítiques d'una altra manera, que hem dedicat molt de temps i ho hem de continuar fent en polítiques pal·liatives. I sobretot en aquest temps de crisi, ho hem fet tots i ho havíem de fer. Però ara potser també cal pensar una mica més enllà i començar a pensar en polítiques transformadores. Que la desigualtat no solament la fem en polítiques pal·liatives, d'ajudar els més necessitats, sinó amb les causes i, per tant, transformar aquest. I la tercera era que no teníem totes les eines, que hi havia un espoli un fiscal que no ens permetia, i això passava a Balears, passava a València, passava al País Basc, que els que érem generadors de riquesa no ens retornava per tenir prou eines per continuar. I hem dit també anem bé, perquè els que estem ara al capdavant, el que volem no solament de govern, sinó també la majoria del Parlament a partir del 27S, creiem fermament en aquesta transformació i estem fent les polítiques d'ara però estem preparant les millors polítiques pel futur. Una d'aquestes és el que comentava la Cristina, la unió de treball i afers socials, que ho vam tenir clar des d'un inici del govern, però no solament d'aquesta part, sinó també enfocat de l'altra banda, que l'empresa havia d'anar unida amb innovació, que la transferència de la universitat, no només en temes socials com farem avui, sinó en tots els temes d'innovació, havia d'estar junt a l'empresa, que volem empreses que innovin i que avancin i que volem polítiques socials al costat del treball, perquè amb el treball, com jo he anat repetint, és la millor política social. Moltes dels temes que portem en política social, si el treball, si els salaris fossin més dignes, no les hauríem de fer. Un salari mínim de 1.000 euros provocaria un augment de tots, seria garant de la protecció social, augmentaria la part de protecció social amb la idea d'aquest salari mínim que no provoqués treballadors pobres i per tant sortiria gent de l'àmbit eh, que ara tenim com a possibles vulnerables socialment, doncs això és el que ens porta a anar treballant aquests temes. Llavors, en protecció social, què hem preparat? Doncs com tots sabeu, eh, ja ha sortit a premsa tenim pendent del pressupostos amb tots els altres grups parlamentaris, però un punt que serà innegociable és un punt d'un pla de xoc. Creiem que haver sortit aquest temps de la crisi necessitem un pla de xoc precisament per aquesta protecció social d'aquests grups de gent que deies que els hi hem de donar una oportunitat. 50 milions d'euros els temes de dependència, que tenim una llista llarga de gent amb dependència que no han pogut assumir el que els hi toca, el dret que els hi toca, uns diners per intervenció social en barris vulnerables, que també creiem que la intervenció social, i en aquí entraria tot el tema de socioeducativa en, a segons quins barris hi hem de poder arribar d'una manera més extensa del que tenim ara, i el que estem fent és, sobretot, revisar la cartera de serveis socials. Hem fet les prestacions, s'han anat incrementant depenent del que anava passant, però fa molts anys que no revisem quina és la prestació social que té cada persona. Durant l'època de la dictadura va ser el tercer sector que el que feia era suplir la feina que es havia de fer i sigui d'amagat o sigui d'una manera més clara va, va fer totes les polítiques socials que no es feien de govern. A l'època de transició, i ara en aquestes últimes èpoques, el que ha fet és suplir aquella part on l'administració no arribava i jo crec que ara el que hem de fer és anar de la mà, anar del costat i per tant el que no es poden fer és polítiques públiques sense tenir en compte el tercer sector. O sigui que els centres oberts, L'oferir les activitats de lleure que aquí hi ha diferents entitats que ho feu i la Pere Teresa en sa una, una clau de suport als infants que sovint inclou dos o tres àpats diaris. La incrementarem, incrementarem la xifra de, de diners que hi ha per aquí. De moment tenim valorat els 385.000 euros respecte a l'any anterior. Això complortarà que hi hagi ampliar les places. Fins a aquests moments teníem 2.022 places i passarem a 2.000 entre 2.600 i 2.700 i de 70 centres que oferien per aquest estiu passarem a 96 centres. A més a més, amb el programa aquest de l'estiu estiu també incrementem a 550.000 euros per poder otorgar 1.500 beques i amb beques d'infants i joves que abans parlàvem amb el director de la Fundació. També passem amb un augment. L'any passat es van destinar 2,1 milions d'euros. Aquest any hi destinarem 2,6 milions perquè creiem que això ens permetrà incidir molt més amb tot aquest grup de gent dels infants que han quedat fora de les possibilitats de tenir l'esbarjo fora de les possibilitats, però també a vegades fora de les possibilitats de tenir un plat a taula com tenen eh, durant l'etapa educativa. Per tant, la família és prioritària, la família amb totes les vessants i la família sobretot amb infants i amb situació de vulnerabilitat.